El primer que hem de fer és llegir què és el que ens demana el problema. Quants alumnes estan cursant l'últim curs de secundària, vale? És a dir, quart de l'ESO. Diu, en un institut de secundària hi ha 240 alumnes. Diu, el 22% són alumnes de primer, el 23% són alumnes de segon, el 25% són alumnes de tercer i el 20% són alumnes de quart, no? Per tant, tenim que 20% són alumnes de quart. Val? Quants alumnes estan cursant l'últim curs de secundària? Tota aquesta informació sobre els alumnes de primer, segon i tercer no és rellevant per resoldre el problema. Per tant, el que hem de calcular és el 20% de 240. Doncs calculem el tant per 1 associat al 20%, que és 0,2, multiplicat per 240. I això ens dona 48. Doncs hi ha 48 alumnes que estan cursant quart de l'ESO.